L'Ajuntament de Sabadell ha aprovat, després de la Junta de Govern local, destinar 350.000 euros per adequar un solar de 4.383 metres quadrats per construir el nou Institut Narcisa Freixas i Cruells. El terreny està situat entre la carretera de Barcelona i els carrers dels Calders i Martí Lomà. La construcció del nou edifici que substituirà l'actual institut, ubicat ara de manera provisional al carrer de Fray Luis de León, s'ha acordat entre el Consistori i el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Les instal·lacions provisionals compten amb mòduls prefabricats que agrupen dues línies d'ESO, a més d'un espai de joc pels estudiants. El nou centre disposarà de tres línies i ajudarà a millorar l'oferta d'ensenyament d'educació secundària obligatòria i de batxillerat de la zona sud de la ciutat, un fet que porten reclamant molt temps els veïns. L'Ajuntament de Sabadell assegura que està treballant en la cessió definitiva del solar per tal que la Generalitat iniciï la construcció quan abans millor, ja que el termini fixat per posar en funcionament el nou institut és el curs 2023-2024.